Recordo aquelles sessions que tothom deia i per què tinc que anar a una sessió clínica o una sessió de recerca, no? Que tenien els oncòlegs, els investigadors tots junts parlant i presentant, a vegades tenint que escoltar la presentació d'un cas i veure com es feien. Llavors això va començar a crear aquest diàleg que jo crec que va ser ell una de les persones que més ho va promocionar, i recordo que no deixava allà sí que sortia el seu caràcter de cridar a tothom que no venia a les sessions. Jo recordo de sessions que hi havia com, al final del 2005, no sé, 30 o 40 persones, i tothom parlant i xerrant i tot. I ell era el primer que estava allà i assegurava que tothom, i si no anaves, venia a buscar, deia, per què no has vingut avui a la sessió? O sigui que eren molt importants. Jo crec que això va ser, molt diferent del que es feia fins ara. I aquesta és una mica la idea del Cancer Center que després hem anat desenvolupant, sempre amb un èmfasi molt important en la recerca translacional.